Ens trobem al terme municipal de Vilallonga de Ter, a la carretera que va d'aquest municipi en direcció cap a Setcases, just a 1.800 metres passada la cruïlla que va cap a Tregurà. Aquí prendrem un camí que ens surt per l'esquerra i travessa el riu Ter, on seguidament trobarem un lloc per aparcar. Ben deixat el cotxe, començarem a caminar passant pel camí de la cadena. La travessem i seguim amunt. La riera que ens queda a l'esquerra és la Ribera del Catllà, la qual desemboca el riu Ter i ens acompanyarà tota l'estona. Anem fent camí i veiem per sobre nostra l'ermita romànica de Santa Maria del Catllà, la qual està edificada sobre les runes del vell castell del Catllà, del qual no en queda cap resta. Si la voleu veure més de prop, seguirem el camí fins dalt, on hi ha la masia del Catllà, i des d'on es pot veure molt millor. Però vigileu, estem en propietat privada. Vista l'ermita, tornem cap enrere, i a la curva del camí veiem que surt un corriol el qual anirà resseguint la riera cap amunt. A partir d'aquí, el paisatge es torna més feréstec i bonic. Veiem com l'aigua juga per entremig de les pedres, tot corrent avall. El camí no és massa costerut, algun roc pel mig, però no és de mal fer. Val la pena de fer-lo només per les vistes que s'emporten als nostres ulls. Arriba un punt que per entremig de la boscúria endevinem un salt d'aigua. És el lloc en el que l'aigua que ve pel clot del Quer Roig s'uneix a la Ribera del Catllà, formant aquest preciós salt. Poc més endavant, encara veient el salt del Quer Roig, trobem una altra meravella a la nostra riera. Un petit salt que no en sabem pas el nom, però és igual, és força bonic. Sortim del salt i tornem a reemprendre el camí. A la llunyania veiem una palanca per la qual haurem de travessar la riera. Ara aquesta ens queda a la dreta i el camí sembla millor, però per poca estona, ja que de cop es torna fangós i de molt mal caminar. Quasi a punt de tombar enrere, a la llunyania, sento remor d'aigua, com si hagués d'haver algun salt. Avanço tot sol de pressa endavant i al fons em trobo amb aquesta preciosa cascada. No en sé el nom, però és igual. Gaudim-la. I hi ha res més. Només ens queda que desfer el camí un altre cop per on hem vingut. Espero us hagi agradat aquest passeig i fins la propera. Si voleu veure més de les meves aventures, seguiu el meu blog, es diu Racons de Catalunya. Coneixereu i trobareu la manera d'anar amb facilitat a meravellosos llocs de la nostra terra, Catalunya.